més coses, el Col·legi de Dentistes ha posat en qüestió l'honestedat de les franquícies dentals. Segons el president Guillem Roser, en aquest tipus de clíniques prevalen els criteris econòmics sobre els assistencials i es donen casos de sobretractaments i mala praxis. És un fet que les franquícies odontològiques proliferen. Fins fa pocs anys eren només els doctors que obrien les consultes. Ara, en canvi, els franquiciats acostumen a ser empresaris. Guillem Roser, president del Col·legi de Dentistes, denuncia abusos a professionals i pacients per tal d'obtenir el màxim rendiment econòmic. Els dentistes estan sotmesos a un determinat condicionant de productivitat que els obliga a presentar uns tractaments excessius o innecessaris. I a més una pressió assistencial, és a dir, en quant a temps i en quant a productivitat, ja ho he dit, determinats. I això fa pues, que a vegades no se triïn les millors opcions pel pacient. El Col·legi de Dentistes considera aquestes pràctiques irregulars un desprestigi per a la professió. En aquesta línia, el col·legi s'ofereix a defensar els interessos dels pacients. Aconsella demanar segones opinions quan se sospiti d'un diagnòstic exagerat, entre d'altres recomanacions. No fer cas de la publicitat, perquè sempre que vos intenten convèncer amb criteris publicitaris és per enganyar-vos de qualque manera en aquest àmbit. Això sí que ho puc assegurar. I l'altre, desconfiar de també un poc dels centres en els quals cada vegada que hi vas hi ha un dentista diferent. I això ja no marca un bon començament ni les condicions millors per rebre la millor atenció. És habitual que aquestes clíniques obliguin a pagar per avançat tot el tractament, fet que pot perjudicar el pacient. El responsable de la principal franquícia odontològica a Balears ha rebutjat pronunciar-se sobre aquestes acusacions.